som? L'associació ELNA, Eduquem la nostra autoestima, és una entitat sense ànim de lucre que facilita un acompanyament emocional a tots els agents de la comunitat educativa. Des de fa 35 anys, a Integral Medicina Integrativa i Escola de Salut, fomentem l'autoconeixement i autonomia i promovem possibilitat de canvis per un desenvolupament més conscient i responsable de la seva pròpia salut i del seu entorn. Què fem? Acompanyem els infants, joves i adults a expressar-se, reconèixer i saber gestionar les seves emocions, així com adonar-se'n que és molt important conèixer-se un mateix i els altres per millorar les relacions i la convivència tant a l'escola com a casa. Proposem dinàmiques, eines, materials que els permeten experimentar i viure les emocions. Durant els tallers els acompanyem per aprendre a relaxar-se, expressar-se, reflexionar i prendre consciència a través de la paraula, del silenci, del moviment, de l'art o del joc.